estimada Mrs. Christie, fa una setmana que he arribat a aquest racó del Pirineu per prendre les aigües que em va recomanar el metge. Tot i la guerra, res no ha canviat. El temps és bo, el paisatge insuperable, la tranquil·litat total i els estadants acollidors i amables. Formen una petita comunitat sense història dedicada exclusivament a guarir-nos de les nostres petites xacres. Em sento rejuvenit, en plena forma, lluny de Londres, de la boira i dels misteris apassionants que m'ajuden a viure. Aquí les meves cèl·lules grises reposen i l'únic misteri que se'm planteja és l'àpat que ens haurà preparat l'hostalera. La cuina catalana és senzilla, sanitosa i d'una vella saviesa. Però hauré d'interrompre la carta perquè precisament m'arriba l'oloreta d'un estofat amb moixernons, una mena de bolets típics de la contrada, que em diu que és l'hora del dinar. Bon dia. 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 I bon profit. Com ha dit? Oh, perdoni. És una expressió típica. Ah, una expressió típica? Oh, el meu català ja sap. Oh, no, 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 si parla molt bé. Quin dia més esplèndid, oi? Oh, ui, magnífic. Aquest matí he caminat una bella estona i no he vist cap núvol. I això que hi havia broma als cims d'aquella carena, com se diu? El Cadí? Exactament, el Cadí. Aviat farà molt de fred. I s'hauran acabat aquestes meravelloses vacances. Cadascú haurà de tornar a casa seva. Vostè a Londres, senyor Poirot? Sí, efectivament, hauré de tornar al vell, brut i estimat Londres. I vostè? A Barcelona, que encara és més vella i més bruta que no pas Londres. Oh, una gran ciutat. Oh, no, no ho era abans. Però la guerra... Ah, oui. Bon dia, senyor Poirot. Bon dia. Digui'm, Enriqueta, què ens ha preparat avui la seva mamà? Uns entrants amb embotits típics del país. Una amanida i estofat amb moixernons. Excel·lent. Bon profit. Bon profit. Bon profit a tothom. Bon profit. Senyor Poirot, oi que vostè és estranger? Francès, és francès. Nens, no molesteu el senyor Poirot. No, és anglès. No, no, no. No sóc ni francès ni anglès. Sóc belga i visc a Anglaterra. Bèlgica capital, Brussel·les. Molt bé, aprovat en geografia. Com se diu bon profit en francès? Bon apetit, nena. Gent anglès.
Però la gent no menteix com aquí. És clar que són gentlemen i no pagesos. De totes maneres, no crec que li interessi publicar una història com aquesta. És massa vulgar, massa poc atractiva. Sóc que Hercule Poirot ha estat capaç de descobrir l'entreteixit de mentides i extreure'n la veritat diàfana. La pobra policia rural d'aquí no hauria estat capaç de descobrir el misteri, tot i la seva senzillesa. El jutge encarregat de l'afer m'ha felicitat. Sembla ser que el meu nom no li era desconegut del tot. En fi, ha estat un petit misteri de vacances que ha servit d'exercici a les meves cèl·lules grises.